Me n'he anat cançó perduda amb papers plens, un dia estret, i ja no hi som, arran de venc. I a la fugida i la nit no. La nit no fuig i el cos s'hi queda i queda un vers que no s'hi empelta. Hem espullat la lletra nostra fins al so, i ara és oberta i no hi ha res. Només el vers que de tan junt va separar-se i s'ha partit. I ara en som dos i ara hi som sols, de cop estranys, tan coneguts, de cop al cant, que qui és qui canta i canta què? I ara en som dos i abans els ulls que s'hi fonien, i ara els ulls fonent-se lluny, i ara els sons fent-se en llanet i afuadissos, la cançó d'anar-hi sol, de papers buits, d'una altra veu, d'haver nascut expressament per ser l'avenc, viure l'avenc, caure l'avenc, llepar l'avenc, fer més avencs i no quedar-s'hi.